Venga. Bon dia. Bon dia, nens i nenes. Avui representem el dia de la castanyera. Quan arriba el temps de collir castanyes, també arriba la tardor, ni fred ni calor. hi havia una vegada una senyora molt velleta que vivia en una casa enmig del bosc, amb la castanyera. Un bon dia, la castanyera es va despertar i va començar a vestir-se. Primer es va posar la camisa, que l'anava petita. Després, la castanyera va posar la faldilla que la falla campana. I finalment, la castanyera es va posar les sabates que li feien cloc-cloc. A veure com nosaltres cloc-cloc. I al ballar sempre girava així. Nens i nenes, fem ballar a la castanyera cantant tots junts la seva cançó. Quan ve el temps de collir castanya, la castanyera, fent castanyes a la muntanya, a la plaça de la ciutat. La camisa li va partida, la faldilla li fa campana, les sabates li fan cloc-cloc, i al ballar sempre gira així. Aquell matí, la castanyera, amb un mocador ben mascarcat, va sortir de casa seva i va endinar-se amb un cistell al braç. Sabeu què va anar a buscar nens i nenes? Molt bé, castanyes. De cop allà, enmig del bosc, la castanyera va començar a veure tot un munt de castanyes per tot arreu. Quantes castanyes! La castanyera va començar a collir castanyes i cada castanya que agafava deia... Castanya al cistell, castanya al cistell, castanya al cistell. I la castanyera va anar collint castanyes fins que, al cap d'una estona, Estic ben cansada, crec que ja tinc prou castanyes. És hora de marxar a la meva paradeta. I la castanyera va començar a baixar la muntanya, a allunyar-se del bosc per anar a la plaça de la ciutat, on tenia la seva paradeta i els seus gotets l'esperaven. però quan la castanyera... Sí. Però quan la castanyera va arribar a la paradeta, quin va ser la sorpresa? Ho sabeu, nens i nenes? Però quan la castanyera va arribar a la paradeta, quina va ser la seva sorpresa? Doncs mireu, a les castanyes els hi van sortir banyes, però que no eren castanyes, eren cargols. Així va ser com la castanyera, amb els marrameus, va esperar que parés de ploure per tornar cap al bosc a collir castanyes. Però de les bones, no de les que eren de terra i les sortien banyes. Ara volien les castanyes dels castanyers. Uf, els castanyers són ben alts i no arribo tan amunt. Ja sé, cridaré al gegant castanyer. Gegant castanyer!
Ui, no en sé, m'ajudeu a cridar el gegant castanyer, nens i nenes? 1, 2, 3, gegant castanyer! Bon dia, castanyera. Què ens cridat? Sí, aquests nens i nenes m'han ajudat a fer-ho. Ah, hola, nens i nenes. I què volia? Doncs mira, que aquests arbres són molt alts per a mi i volia agafar unes quantes castanyes per vendre a la plaça de la ciutat. És clar, castanyer, però després voldria tastar unes quantes castanyes. Preparada? Sí. Ui, aneu en compte, que som molt delicats. Ui, perdó. Mare meva, avui tinc un munt de castanyes a la cistella i aquestes segur que no li surten banyes. Moltes gràcies, gegant. Quan plegui us portaré un munt de castanyes perquè bereneu. Que bé. La castanyera tota contenta i amb la cistella plena va deixar a la muntanya un altre cop la seva paradeta. Un cop allà, la castanyera va posar el cistell a terra i va acariciar els marrameus. Va encendre l'estufa, va posar-li la paella amb castanyes i va començar a cridar. Castanyes, ben fresques, acabades de recollir de la muntanya, fetes i carones o per enduir i fer-les a casa. Veniu a tastar les castanyes de la castanyera. Un conte contat. Conte acabat.